L'alegria més gran és la inesperada. Hòstia, Francesc, quin susto m'has fotut. Perdona, és que no ho puc evitar. Ja, ja. Qui ens havia de dir, no? Fa un any que tornaríem a veure una sala de cinema plena? Doncs sí. Però no et fa com mandra estar pensant sempre en aquell any de merda? No creus que és millor tirar endavant i passar pàgina? Sí, no puc estar més d'acord. Com deia Sòcrates, el pas del temps t'arruga la pell, però la manca d'entusiasme t'arruga l'ànima. Veig que algú no ha passat pàgina. Voleu callar, que no estem al pati del col·le. Ai, perdó. No hi ha res més excitant que el silenci abans d'un espectacle, perquè no saps què passarà. De qui és aquesta cita? És meva. Xxxt! Poques soltes.